Cinc dies després de la derrota electoral, Terrassa en Comú ha explicat les conclusions que la seva formació ha extret després de reunir-se al plenari i la coordinadora. El regidor en funcions, Xavier Matilla, acompanyat d'altres membres de la candidatura, ha felicitat tot per Terrassa per la victòria i per haver arrossegat vots de totes les formacions, connectar emocionalment amb la ciutadania i generar expectativa de canvi. Matilla espera que aquesta il·lusió es materialitzi en una realitat, en un canvi de progrés i per a tots els barris. Els comuns han reconegut que passar de ser la primera força de l'oposició amb 6 regidors a no tenir-ne cap és el pitjor resultat possible, que ha estat un cop dur i imprevist i que la divisió interna els ha perjudicat. Asseguren, però, que l'espai i el projecte polític de TEC continua tenint sentit. Per això, a la tardor, la coordinadora local haurà d'escriure el full de ruta que seguirà la formació durant els propers 4 anys. La reconnexió amb la ciutadania serà, diu, un punt clau. Una dimensió de la política institucional és treballar i fer propostes dins de la institució, i l'altra és aconseguir transmetre-les al conjunt de la ciutadania, no? I bueno, una de les reflexions que es comencen a fer, doncs segurament que has de tenir capacitat, no? de reconnectar, de saber explicar les teves propostes, i per tant aquestes són les qüestions que també haurem de reflexionar i incorporar, no? Amb la lògica de la feina que fem durant els propers 4 anys. No podem dimitir perquè no tenim càrrecs individuals, i la coordinadora ja tenia previst que la tardor serà el moment de renovar quina és la composició d'aquesta coordinadora. Sobre el possible pacte Terrassa en Comú i Esquerra, Matilla diu que té sentit, però que després d'un temps de rodatge, el nou govern haurà de demostrar que les promeses es tradueixen en polítiques. TEC serà exigent i en farà seguiment, diu. Matilla també ha expressat el seu suport a les companyes de la CUP, que tampoc han aconseguit cap regidora.